En els capítols anteriors d'aquesta sèrie us hem estat explicant el marc general que, en els darrers anys, s'ha generat en l'entorn del fenomen comunicatiu, fonamentalment amb l'explosió de les xarxes socials, i com aquest crea un nou marc de relació i coneixement en els nostres nens, nenes i joves. Us hem parlat una mica de neurociència i com el nostre cervell es comporta davant d'aquest nou canal de comunicació. Fins i tot, com l'utilitza a grans trets, l'emissor, per influir en el receptor. Tot plegat, pot despertar una certa sensació de perill i enuig, especialment en els pares i mares de menors, vulnerables i sobreexposats als impactes comunicatius. Veurem que, si som capaços de respectar algunes normes d'ús, una vegada hàgim fet plegats una petita presa de consciència, no serà difícil poder revertir aquesta situació en favor de la necessitat d'oci, de curiositat dels joves i de la voluntat pedagògica i formativa dels tutors i tutores. Per això, avui, volem donar-vos quatre pautes o recomanacions adreçades als nostres joves usuaris de xarxes socials. Consells per atreure'n tot el profit d'aquesta pantalla i, al mateix temps, poder mantenir-nos a certa distància dels seus perills. Aquí van. Número 1. Tret de consultes puntuals en un moment determinat, cal marcar-se una hora d'entrada i una de sortida a les xarxes socials. És a dir, acostumar-nos a reservar una estona al dia per a mirar les xarxes socials i marcar una hora en la qual, definitivament, les aparquem fins a un altre moment. Marquem-nos un moment d'inici i un de final. Número 2. No ens creguem tot el que veiem. Ni tots ni totes les que surten són tan felices i perfectes com sembla, ni totes les seves activitats són tan extraordinàries com volen explicar. La majoria d'aquests emissors només publiquen allò que pot generar l'interès de l'altre. A part, avui en dia, no costa gaire, i ho sabeu, crear vídeos que siguin falsos. Acostumem-nos a dubtar, d'entrada, de tot allò que ens expliquen a xarxes socials i no veiem clar. A partir del dubte, raonem i ja creixerem. Número 3. No publicar imatges o continguts que no ens agradaria ensenyar a tota la nostra classe al mateix temps. Com a unitat de mesura, si estem publicant continguts més delicats o privats, fem servir altres canals també més privats, per comunicar-nos a un volum petit de persones. Però pensem que tot allò que posem a xarxes socials diu de nosaltres a tot el món. No existeix entorn privat a les xarxes socials. Número 4. No acceptem seguidors desconeguts ni seguim a emissors que no coneguem. Hem de saber que molts dels perfils que hi ha a les xarxes socials no corresponen a una persona, són robots. I només volen absorbir les nostres dades i continguts per a altres fins. Només hem d'establir relacions amb els perfils que coneixem. Podríem fer moltes més recomanacions, però en essència, seguint aquestes quatre normes o propostes, la nostra relació amb les xarxes socials serà més segura i, al mateix temps, més satisfactòria.